TV3, Terrassa. Ferrocarrils de la Generalitat ha instal·lat un nou sistema per detectar les persones que no paguen a l'estació de Plaça Catalunya, a Barcelona. L'interventor rep un avís i així pot multar qui s'ha colat. D'aquesta manera de colar-se n'hi diuen el trenet. Paga un i passen dues o més persones. Per dissuadir de comportaments incívics semblants, Ferrocarrils de Catalunya ha començat a instal·lar el sistema DETECTOR. Una càmera detecta quan algú aprofita la validació d'un altre usuari per entrar o sortir de l'andana. El nou sistema de control envia una alerta a la tauleta o telèfon intel·ligent de l'interventor. Les imatges li permeten identificar el possible infractor, interceptar-lo abans que abandoni l'estació i sancionar-lo si correspon. Estacions com Plaça Catalunya o Provença, on es va fer la prova pilot durant un any, el sistema videoinformàtic ja està en marxa. Penseu que en aquests moments en el sistema de transports metropolitans de la ciutat de Barcelona, cada any es genera un forat de l'entorn d'uns 20 milions d'euros de ciutadans que es comporten incívicament al metro, a Rodalies o a Ferrocarrils de la Generalitat. A la xarxa d'estacions de Ferrocarrils de la Generalitat es calcula que el frau per no portar bitllet o portar-ne un que no es correspon amb el trajecte puja a 700.000 euros. Amb aquest nou sistema de seguretat el que es busca és reduir aquesta xifra a zero. Per una qüestió de civisme. Al final, el frau no és més que una eficàcia d'habilitar el sistema de transport públic que prou dificultats té per subsistir. D'aquí 4 anys, el detector s'haurà instal·lat a totes les línies. En paral·lel, s'intentarà comercialitzar a altres empreses de transport. Eduard Querol, TV3 Barcelona.